Som la teva referència. Diumenge a TV3 i al 324 segueix tota l'actualitat de la jornada electoral. Abans que tanquin els col·legis, comença l'especial informatiu a TV3. I a les 8, sondejos, escrutinis i primeres valoracions. Aquestes eleccions tenim tots els mitjans per portar-te la informació més pròxima, objectiva i plural. Serveis informatius de TV3. Som la teva referència.